L'atenció primària és la porta d'entrada a la sanitat. Per això és important que els seus professionals tinguin ferramentes per a detectar de forma precoç possibles casos de consum habitual d'alcohol. El ser les persones que més, més confiança tenen, que més bé parlen en ells, que menys mm, por els tenen, diguem, a l'hora de, de rebre informació, de recollir informació d'aquestes persones, pensa que és el col·lectiu quasi que més pot. Llavors hi ha una sèrie de qüestionaris. Carmen forma part de Socidrogalcol, una societat científica que ha desenvolupat un manual per a professionals de primària i que estan donant a conèixer. Una ferramenta més que tindrem per a poder detectar més casos de, de detecció d'alcohol. De, de L'alcohol té un component cultural. Això fa que la seva prevenció sigui més difícil. De fet, l'alcohol és la substància de major consum entre joves i la seva edat d'iniciació ha baixat a vora als 14 anys. Sí que és la substància que més se consumeix i la substància que sí que els joves estan consumint en més quantitat. Els abusos d'alcohol d'un moment, d'un diumenge, els botellons, doncs això és un problema molt seriós a nivell de dels adolescents. A la consulta, els professionals poden preguntar als usuaris per l'estil de vida, suggerir algun canvi, aconsellar activitats per a fomentar la motivació i, sobretot, informar sobre els recursos i oferir recolzament si la persona el necessita. El metge de primària faria unes altres valoracions i, si és precís, ja que intervinquen professionals, estan les UQs de referència i se passarien a, a les UQs perquè els professionals treballaren, o hi ha psicòlegs, hi ha enfermers, hi ha metges, hi ha... Insisteix que els problemes relacionats amb el consum d'alcohol no són tan sols el ser alcohòlic, el consum habitual pot derivar en problemes per al propi organisme, problemes psicològics i també a nivell social. Per això la prevenció i la detecció temprana són fonamentals.